Soc Pepe Izquierdo, vaig néixer en Casa Cuna Santa Isabel de València el 5 de gener de 1972 i estic buscant a la meva família biològica. Jo tenia 7 o 8 anyets i una vespre de Reis li vaig dir a mon pare: ja sé el que tens que dir-me. I ell se pensava que li anava a dir que els Reis eren els pares. I diu: dime. I li vaig dir: és que soc adoptada. I me va dir: sí. A raïs d'ahir vaig agarrar una gran depressió perquè me sentia incomodada, com que m'havia agafat una família i tenia l'obligació de mantindre'm. Tots els anys, va arribar el Nadal i quedàvem per telèfon de Casa Cuna Santa Isabel una monxeta, preguntant per mi, que com estava i que anàrem a veure-la. La funció d'anar a veure-la era que mon pare anava en un sobre amb diners dins. Era un donatiu. Quan vaig complir 8 anys, va tornar a cridar la monxeta i vaig dir que no, que jo no volia saber de les monxetes i que no anava a anar. Faltaren mon pare i ma mare, vaig iniciar la búsqueda. Els adoptius pensaven que era una adopció legal. Quan vam començar a buscar i tal, Enrique me va anar dient el que tenia que fer i se trobem en la partida de naixement, fica que no consten informació, ja que no consta, tot a efectes d'identificació vol dir que no n'hi ha res que siga legal. I aquesta informació la tenen en Casa Cuna. Tenen uns llibres on estem tots apuntats, o sigui, les mares entraven, quan ingressaven en Casa Cuna, en el DNI. Vol dir que ells apuntaven en un llibre el nom de les mares. Després, clar, apuntaven el nom de la filla que havien tingut i la fetge, clar, ho tenen tot. No solten prenda, no volen dir res. I jo el que vull dir-li a Sor Aurora, que faci el favor, perquè ella sap qui són els seus pares biològics, però nosaltres no. I ens fa falta aquesta part del puzzle per a ser nosaltres, perquè no tenim identitat exactament. Volia dir-los a les mares biològiques que nosaltres no volem res material d'elles, simplement volem conèixer-les, donar-les un bes i un abraç, donar-los les gràcies per haver-nos tingut, que gràcies a elles estem així. I res més, no és egoisme per res. Simplement conèixer-les. Seria un gran somni, la veritat. Trobar-la perquè ja estaria quadrada, ja tindria tot el que necessita tindre.